Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus, de nou a les portes del cap de setmana amb molta energia positiva per presentar-vos les històries que us han preparat els nostres reporters, com per exemple la visita que farem a l'estudi d'un gran artista de casa nostra. També una de les empreses que han rebut el reconeixement del president Macià a la Noguera. I us presentarem dos festivals, un a la Seu d'Urgell i l'altre a Viella. Comencem. La Seu es converteix fins diumenge en un gran joc gràcies al Festival del Joc del Pirineu, que omple tota la ciutat de partides molt diverses i per a tots els gustos, que portaran diversió i entreteniment a través d'aquesta eina tan saludable que és el joc. Avui en Connecta Lleida Pirineus assistirem a l'estrena de Banff Mountain Film Festival que s'esvolupa a Siu, en audiovisual de Villa. Volet saber en què consistirà aquest estau de muntanya? Som que ni es menites en nostre programa. Avui ens trobem a Os de Balaguer, concretament a l'empresa alemany que recentment ha rebut la placa president Macià al treball. No ha sigut l'única representant de la Noguera que ha rebut aquesta distinció i us explicarem qui més ha estat reconegut amb aquest premi al Connecta Lleida Pirineus. Som al vell mig del carrer La Palma, on s'hi troba l'espai d'art Borlansa. Avui, a Connecta Lleida Pirineus, coneixerem el pintor, escultor i dibuixant Rafa Borlansa, que ens deixarà entrar al seu univers artístic. Ja coneixeu les quatre històries de les que us parlarem des d'ara mateix fins a arribar a les 7 de la tarda. El verb jugar sovint està molt associat als infants, però jugar no hi entén d'edats. Tothom pot divertir-se amb un joc o amb un altre i amb les possibilitats són infinites. Si en tenim algun dubte, aquest cap de setmana a la Seu d'Urgell us donen moltes pistes perquè s'hi celebra el Festival del Joc del Pirineu, un esdeveniment que arriba a la 6a edició i que se converteix i ha convertit a la ciutat en una gran partida. Doncs anem a veure perquè en Jofre ens explicarà si hi ha una o moltes partides. Bona tarda, Jofre, com estàs? Ui, estàs a més amb una sala preciosa com és la de Sant Domènec de la Seu d'Urgell, que es converteix en la seu, no, d'aquest festival? Hola, Mariví, sí, hi haurà moltes partides i algunes tindran lloc aquí, en diferents espais de la ciutat, perquè realment hi haurà partides en molts llocs. Aquí serà un d'aquestes ludoteques i parlarem ara amb un dels organitzadors d'aquest festival, que ja arriba a la 6a edició, i que ens explicarà una mica com s'ha organitzat tot això i la gent que vingui aquí una mica, què hi trobarà i com es podrà desplaçar per la ciutat i les sorpreses que també anirà trobant-s'hi. Parlem amb el Marc Travé. Bona tarda, Marc. Bona tarda. Marc, com es planteja el festival aquest any i amb quines novetats? Doncs mira, el festival aquest any, una de les novetats que té, sempre ha tingut la voluntat de créixer i de ser una ciutat que juga, no un únic espai. Aquest any el que s'ha fet és dividir les ludoteques. Tenim en total 6 ludoteques. Hi ha la ludoteca familiar, la ludoteca per jocs avançats, rol, rol infantil, la ludoteca infantil, jocs gegants i després hi ha unes zones de joc de carrer més de caire més tradicional. Clar, llavors al final és el joc, però també l'experiència de on jugues, no? Sí, perquè una de les virtuts que té el Festival del Joc del Pirineu és que a banda d'estar, estem aprofitant tots els petits racons bufons que té la seu i es permeten fer unes activitats que són les experiències lúdiques singulars, que és el que li diem, que són un seguit d'activitats que el que et permeten és doncs, jugar en una cripta, en un celler, en... potser és el mateix joc que jugaries a casa teva, però amb un entorn que el fa únic i especial. Clar, i com a jocs, les tipologies són molt diverses, no?, una mica. Sí. Fes-nos alguna pinzellada d'algun joc, o, per exemple, ara quin està triomfant més? Ui, quin està triomfant més? Depèn de quin sector. Com deies, n'hi ha molts. Podríem parlar des d'un Bitoku de Dibir o un Catan, que són els jocs més tradicionals dels que ja té el catàleg de Bir, un Sabuesos de TCG o un Tesauro de GDM, que són jocs que recomanem que vingueu a provar, que els podreu trobar a les ludoteques, junt amb totes les experiències que et comentava. Anem avançant, Marc, si et sembla, i per totes les edats, no? Al final, que la idea aquesta del joc és per infants, al final podem jugar tots i un punt de gols. De fet, una de les frases que sempre ens agrada dir és que jugar és la cosa més seriosa que podem fer en aquesta vida i que la recomanem per tothom. Molt bé, doncs ja ho sabem. Gràcies, Marc, per comentar-nos una mica tota aquesta oferta diversa que trobarem. I parlarem ara amb l'Imma Marín. Bona tarda, Imma. Hola, molt bona tarda. Que seràs guardonada d'aquí uns instants com el premi Amiga del Joc, no? Sí. Això és per una mica la teva tasca de portar el joc en diferents
diferents àmbits i espais, una mica amb quina finalitat i de quina manera. Mira, jo et dic que vaig néixer el Dia de Reis i això dona punts per quan un es dedica al món del joc, no? Llavors, per mi, jugar forma part d'una manera de viure la vida, no? Llavors, des de Marimba, l'empresa que presideixo, el que intentem és això, posar joc per transformar les persones, per transformar l'educació i per transformar la societat i les organitzacions, no? I el joc pot entrar en molts espais, potser alguns que no ens esperem, no? Algun que diguis, mira, un exemple de dir, aquí també es pot jugar i el joc per això serveix. Mira, ara, per exemple, un darrer que ve a la Fira del Saló de l'Ensenyament, que ha passat ara fa 4 dies a Barcelona, doncs una universitat, en el cas la Ramon Llull, ens va demanar un joc, de fet dos, un per ajudar els estudiants a identificar quines eren les seves qualitats, diguem-ne, és un joc que es diu En quin videojoc sobreviuries, i en el mateix Saló de l'Ensenyament hem organitzat una activitat per donar a conèixer la universitat i a les diferents coses que els estudiants poden rebre, no? I això ho hem fet a través d'un joc, per exemple, no? Clar, perquè el joc té un potencial que una mica ens trasllada com si, o sigui, amb aquesta idea de divertir-nos, però alhora també, com deia el Marc, fer coses serioses i aquesta combinació, no? El joc és com una metàfora de la vida, i per tant ens ajuda a fer allò complex que té la vida, no? Les situacions ens ajuda a reproduir-les d'una manera molt més fàcil, no? Treure ferro i alhora entendre-les d'una manera molt més senzilla, no? Treure tot el que molesta, per dir-ho així, o el que ens posa que no ens deixa veure clar, doncs, aquesta foto, no? Encara el podríem exprimir una mica més, podria entrar encara més llocs al joc, tu creus? Jo crec que el joc hauria d'entrar, per mi el joc és una actitud davant de la vida, com et deia. Llavors pot entrar a qualsevol marc. Nosaltres vam començar treballant molt en el món de l'escola i l'educació i continuem, però treballem molt en el món de l'empresa i de les administracions públiques. Ara, per exemple, una altra cosa que estem fent, un joc per combatre la soledat amb l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, no? La soledat, una cosa tan sèria i dolorosa, fins i tot la soledat no volguda, no? Això es pot tractar jugant? I tant. Es pot tractar jugant perquè aquelles coses que estan sota la taula i que costa tant de dir quan ens posem molt seriosos, diguem-ne, tot jugant apareixen d'una forma molt natural i llavors és quan els pots mirar i treballar, no? I resoldre. Molt bé, doncs res, moltíssimes gràcies i enhorabona pel guardó i per aquesta, donar-nos aquesta mirada una mica, tots els horitzons que ens obre el joc. Acabarem parlant un moment amb la Mireia Font, tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de la Seu. Bona tarda. Bona tarda. Mireia, per què des de l'Ajuntament aposteu per un festival així i què porta a la Seu? De fet, aquest festival, quan el vam començar el 2016, era com una gran aposta perquè no hi havia cap tipus de festival, esdeveniment relacionat amb el joc, amb ni tota la demarcació de Lleida, ni amb tot el Pirineu, i aleshores ens va agradar molt per aquesta importància que té el joc amb altres esferes, no? Més enllà del que han explicat els companys, més enllà de jugar als petits, diguéssim, et donen molt, en molts àmbits de la vida es pot aplicar el joc. Llavors, des de l'Ajuntament sí que vam tenir clar que s'havia de fer, doncs, al centre de la ciutat, amb espais, diferents espais, i potser és una mica un tret característic d'aquest festival, que no l'hem agafat i l'hem posat tot en un pavelló, diguéssim, sinó que la Seu, la ciutat és com un tauler, no? I que pots jugar amb diferents espais. Llavors aquesta era una de les grans premisses que teníem i que de moment, doncs, anem mantenint. I a més aquest any, doncs, molta bona col·laboració de comerç, fins i tot ja d'hostaleria, que ens estan ajudant i, per tant, doncs, en general el que també volem és que la ciutat, no?, que s'involucri en el joc i no només un festival, doncs, als afores de la ciutat. Molt bé, doncs gràcies, Mireia, per comentar-nos-ho i el que dèiem, el festival que s'introdueix en molts espais, en llocs insospitats, també, en els aparadors de les botigues, en els restaurants també es pot jugar. Aquesta setmana ja han començat a jugar els alumnes dels instituts i aquest cap de setmana ho podrà fer tothom que s'acosti a llocs com aquest on estem avui aquí, i que al final és això, per totes les edats i per tothom el joc ens obre un munt de possibilitats. I l'important és no deixar mai de jugar, Jofre, per la nostra imaginació, però sobretot per continuar vivint amb molta alegria i il·lusió i emoció, també. Gràcies. Molt bon cap de setmana. Que vagi molt bé. Anem a connectar ràpidament amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè ens expliquin, doncs, quines són les notícies més destacades de la jornada. Núria, bona tarda. Bona tarda. Els ajuntaments de Lleida temen perdre milions d'euros en subvencions del govern per a obres al no poder contractar-les. Amb la forta pujada dels preus dels materials de construcció, moltes d'aquestes actuacions estan quedant desertes o s'estan paralitzant. Són treballs que estan emmarcats dins el PUOSC
i, per tant, que han d'estar enllestits el 30 de setembre. Un problema que necessita solució i del que en parlarem al Notícies Lleida d'avui amb els afectats, que ens explicaran què proposen. També sabrem com s'ha desenvolupat les gasolineres el primer dia amb els descomptes en els carburants i visitarem les entranyes de l'estació d'autobusos de Lleida en precàries condicions. En parlarem de tot plegat a partir de 8:45 del vespre. Gràcies, Núria. Anem a un altre festival. La Vall d'Aran s'està convertint en un referent acollint festivals d'alta muntanya al territori. No parlem del Polar Son, sinó de grans produccions audiovisuals vinculades amb la natura. Fa molt poc que es va fer el Menditour i ara en tenen un altre de més renom històric perquè és un dels pioners d'aquest sector, el Banff Mountain Film Festival. Àlvard, l'Àlvard ha anat a la inauguració i ens ha dit que està a punt de començar, així que anem a connectar amb ell i que ens expliqui quina és la situació. Àlvard, bona tarda. Hola, què tal, Mariví, a totes les persones que mos vedets en aquest Connecta Lleida Pirineus. Com ben dides, a Siu, avui en a Vall d'Aran, a Comtat d'Aue, un dels festivals més importants del món a nivell d'alpinisme, en qual es podran veure projeccions com a d'altres pel·lícules, o també conferències força importants vinculades també amb el sector de la muntanya. Un festival que, per cert, s'ha dit Banff Mountain Film Festival World Tour, i que hi ha res, a son que 5 minutes de començar, a tot que se vos sembla ben, va procedir a passar ja tot aquesta audiovisual de via, perquè hi ha la gent assiu de Morana Carrer. Hem de parlar d'Amer Acoso de Cultura de l'Ajuntament de Viella, que és Raquel Martínez. Raquel, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda, Àlvard. Arren, explica'm-vos, ho hem dit, no?, que aquest festival, aquest Banff Mountain Film Festival World Tour, comença ja un festival molt important, no? Sí, i força important al nostre municipi, ja que tau apropam era cultura a la gent del poble. Hem un punt de referència de muntanya, vos volem presentar tot el que... Penses que hi haurà força vegis que s'aproparan a la ciutat d'entrada de Visual, en Tavellasó? Pues demorem que sí, ja que serà una tarda bastant entretenguda, perquè hi haurà passi de pel·lícules, i a més hi haurà conferències. Hi ha desconferències que, per cert, ell d'un dels responsables de la UEG i d'això del Consell General d'Aran, Jordi Gavaldà, no? Vesint d'Era Valdaran. Sí. I a la vegada podem dir que ell molt important, no?, que en aranès s'hagi colat la gens d'aquest paneu. Sí, està molt bé, a més, pues, acro, li veiem des d'ací tot el suport, endavant. Raquel, imagina'm que tu ara te quedaràs així o en també les sessions de projecció de cinema, no? Sí, en tot el possible me quedaré. Molt bé, Raquel, doncs escolta, gràcies i que vagi molt bé, bona tarda. Gràcies. Bé, doncs ara deixem ja a Raquel que agarre el seu lloc, un lloc privilegiat, perquè com a idem la gent ja hi d'hora ha sigut demorant en l'entrada de primer veniment d'aquest Banff Mountain Film Festival World Tour. I vam parlar ara amb aquell que era coordinadora i directora doncs d'aquest estau en els territoris d'Andorra i Espanya. Què tal? Unate, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Explica'm-vos, bueno, t'abusat i tot aquest festival, quina era la importància d'este asiu en Vall d'Aran? Bueno, la importancia que tiene este festival es la cultura de montaña, es celebrar todo lo que tiene relación con el deporte y la montaña, y la ubicación de la Vall d'Aran es un sitio especial, con lo cual no podía faltar. ¿Qué podrán ver? ¿Qué hizo que ya en esas actividades a la hora de poder gaudir, ¿no?, de un festival de estas características? Vale, bueno, tenemos como dos programas paralelos. Por un lado tenemos las películas en sección oficial y largometraje, y luego tenemos conferencias de alto nivel con invitados de excepción como Silvia Vidal, Ferran Latorre y Jordi Gavaldà. Que per cert, ara comentàvem abans d'en Raquel, Jordi Gavaldà, que hi ara n'és? Per què aquesta figura de Jordi Gavaldà? Per què Jordi Gavaldà? Expert, per cert, en la UEGI. Bueno, porque tiene, bueno, para empezar, porque siempre el festival busca encontrar sinergias con las localidades a las que accede. En este caso, Jordi Gavaldà es una eminencia en cuanto a predicción de aludes, y el documental que proyectaremos antes de la conferencia guarda relación con el esquí freeride extremo y toda la preparación de una actividad de alto nivel, una expedición de ese calibre, cómo puede truncarse a cuenta de avalanchas. Per cert, bueno, ho hem dit, arren, hem a punt de començar, vedem ara mateix les cagires guedes, però que s'ampliaran ara arren, en 5 minutes, ja quan deixem entrar tota la gent, que les estan parant i ensenyant de temps a l'organització. Més, t'adauti eveniments, perquè això dure tot el fin de setmana. Explica'm-nos a la gent on pot aconseguir entrar esta vell, les projeccions de pel·lícules o de conferències. Vale, bueno, está toda la información en la página oficial de banffworldtour.com. Ahí tenéis el programa bien definido por días. El primer día tenemos conferencia Silvia Vidal,
Vidal y la primera parte de la sección oficial del BAM World Tour. Esto sería el viernes día 1, empieza todo el programa a las 6 de la tarde. Luego el sábado día 2 tenemos la conferencia de Ferran Latorre con la segunda parte de la sección oficial de las películas del World Tour. Y el último día, el domingo, a las 7 de la tarde en este caso, empezaríamos con la charla de Jordi Gavaldà, que también vendrá acompañado de otro geólogo de la UEGI, que es Iván Moner, y proyectaremos el largometraje de la LIST. Todo esto se pueden adquirir las entradas a través de la web de Banff World Tour, o aquí en taquilla també haurà entrades. Imaginem que voleràs convidar ara gent, no?, a que vengui a aquest estau, i un estau que, per cert, diuen que és el més important del món. Sí, bueno, es el más longevo, lleva 45 años de recorrido, con lo cual es el pionero en esta categoría de cine, y el más importante porque tiene ya presencia en 45 países alrededor del mundo y llega a una audiencia que supera ya el 1,5 millón de personas. Aunque esté, despedís-te y me deixa tara cámara una te. Vale, pues nada, invitaros a todos a que vengáis a disfrutar, porque al final es una experiencia, no solamente cine y invitados de excepción, también es una atmósfera de montaña que se crea en el cine. Entonces, bueno, invito a cualquier persona que le guste la montaña y las buenas películas a que s'anime este fin de setmana a l'era d'audiovisual. Molt bé, doncs així ho vos demora més. Tens que vulgats en audiovisual de via aquest fin de setmana. Adéu. Moltes gràcies, Álvaro. Fa aproximadament 15 dies, els noguerencs Lluís Garrofer i Antoni Valls van rebre la medalla del president Macià al treball. En el mateix acte, l'empresa Alemany, també de la Noguera, va rebre aquest distintiu en l'apartat d'empreses. El nostre company Miqui Daviu està ara mateix a la seu de l'establiment per explicar-nos, suposo, que, doncs, com s'ho ha pres la família Alemany per rebre aquest distintiu i fer-ho en una edició on hi ha hagut tants veïns de la comarca. Miqui, bona tarda. Estàs molt ben acompanyat, oi? Exacte, Marevia, ens trobem, doncs, a Os de Balaguer, aquí a la seu de l'empresa Alemany, que, com molt bé has explicat, doncs, recentment va rebre aquesta placa president Macià al treball. Nosaltres el que hem volgut fer és desplaçar-nos avui aquí, doncs, per preguntar a aquesta família com hem rebut aquesta placa, Miquel, la quarta generació de l'empresa Alemany. Com vau rebre aquesta placa president Macià? Bueno, jo sóc la quarta generació des que la meva besàvia va començar a fer algo de torrons i tot això, i jo sempre dic que vaig néixer a la vora d'un arna i a la vora d'un peral de fer torrons. I llavors això es va anar proliferant uns anys, fins que jo vaig fer la mil, en què me vaig casar, i a partir dels 23 o 24 anys que tenia, doncs vaig començar a ampliar una mica tot això. I, bueno, sense les pretensions de res, només de fer una feina ben feta, procurar el nostre lema, el meu sempre sent, que la gent troba el producte que surt de casa nostra bo, que dic, hòstia, això està ben fet i és bo. I llavors el més, doncs, ve per renyadidura, perquè vas fent coses, i hi ha un refran que diu que si fas les coses bé, el premi sempre arriba. Diu, a vegades tard, però arriba, més o menys. I ara, doncs, va arribar això d'aquesta placa de la Generalitat al Francesc Macià, perquè per la connexió que tenim nosaltres amb els centres de treballs especials de Lleida, amb l'Aspros, la Torxa i l'Ercis i l'Estel de Balaguer, i, bueno, doncs sempre és una satisfacció important que, a part de fer la feina ben feta, veguis que la part social, doncs, entre el personal que tenim i la gent que col·labora amb nosaltres, doncs, també està bé. I llavors, doncs, sempre és un motiu un motiu i una responsabilitat, perquè dius, bueno, a partir d'ara encara hem de mirar de fer les coses més ben fetes. No sé si tu podies arribar a imaginar, Miquel, quan vas començar amb aquest món, de que, doncs, hi hauria un dia que rebria una placa de mans del president aragonès. Bueno, era impensable, perquè això ho veies a la ràdio, ho escoltaves a la ràdio, ho veies a la tele o al diari, en una empresa, i clar, nosaltres, pues, jo érem una empresa modesta, com ara, però una mica menys, i anaves fent coses, i això era lluny de la pretensió, ni lluny, i pensava, era impensable que això es pogués donar. Pues ara s'ha donat, pues és un motiu de satisfacció, i ja dic, i tindré una mica més de responsabilitat, perquè ara quan la gent te veu i et diu, et felicita o alguna cosa, doncs dic, d'acord, però encara hem de fer més bé. Doncs moltes gràcies, Miquel, segur que ho fareu molt bé, com ho esteu fent durant tots aquests anys. Nosaltres amb qui volem parlar ara és amb el Ferran, que seria aquesta cinquena generació de l'empresa Alemany. Ferran, explica'ns una mica, és un distintiu pel bé que feu a les persones, diguéssim, així ho augmenta la Generalitat. Quan vau decidir fer aquest canvi en la mecanització de l'empresa, que és una mica el que us porta a rebre aquest distintiu?
Bé, nosaltres no és que vam decidir un dia deixar les màquines i apostar perquè persones, en aquest cas amb centres especials de treball, ens fessin el procés d'etiquetatge i ens ajudessin. Simplement va ser un trobar-nos, conèixer-nos fa, crec recordar, fa uns 15 anys amb l'Estel de Balaguer, o poder ja 20, amb l'Estel de Balaguer, ens va començar a fer algunes tasques i llavors ens vam adonar de que ens enteníem. Anys més tard vam conèixer doncs, els d'Aspros, a la Torxa i a Ilerxis també ja fa força anys. Que ens... I la veritat, ha sigut un procés paulatí de creixement fins que va arribar a un punt ja fa 3 anys que vam decidir aparcar la maquinària d'etiquetatge de les mels i confiar en aquestes organitzacions perquè ens ajudessin al dia a dia. I avui dia són claus a casa nostra. Nosaltres aquí a l'equip a Horts de Balaguer som unes 25 persones treballant, a la campanya del Nadal amb els torrons som fins a 30, però tenim ja auditat que 60 persones al dia amb certa discapacitació treballen en aquests centres per la marca Alemany, no? I bé, molt satisfets d'aquest vincle que tenim. És un procés doncs, que parlaves ara amb el tema de l'etiquetatge, però també heu fet altres accions com les que veiem aquí al premi, però també altres accions com aquestes. No? Va més enllà de només el fet d'aquesta desmecanització de l'empresa. Bé, de fet ara jo sempre dic que som un equip i quan ets un equip doncs surten idees, no? Llavors la feina, la tasca bàsica a la qual ens ajuden és a etiquetar i a preparar les comandes de la línia de la secció de la mel, però passen coses pel camí, no? Perquè ens agrada motivar-nos i doncs ja fa 4 anys que fem unes caixes de fusta, que són uns lots pel Nadal, i ens la fan el centre Ilercis, no? I llavors fem que els centres participin amb la il·lustració d'aquestes caixes, no? Per tant, aquestes persones el que fan és dibuixar la temàtica que cada any elegim i sobre les caixes, i fem un concurs intern, i això és una activitat que amb ells, pel que tinc entès, la disfruten, i nosaltres doncs també contents. Doncs moltes gràcies, Ferran. Moltes felicitats per aquest premi que vau rebre, que també vam rebre altres nogarens, com comentava la Mareví, el Toni Vall i el senyor Garrofé, el Lluís Garrofé. Avui han volgut vindre a visitar a l'empresa Alemany, a la família Alemany, per felicitar-nos, perquè sempre ens obren les portes de casa seva per explicar-nos els seus nous projectes, però avui era un bon moment doncs, per venir i felicitar-los per aquest premi. Doncs ja els pots felicitar també per part nostra, per part meva en concret, perquè fan una gran tasca, no solament per l'època de Nadal, sinó durant tot l'any, amb totes les coses que fan. Gràcies, Miqui, que vagi molt bé. Bon cap de setmana. Conèixer l'obra de l'artista, d'un pintor o un escultor, moltes vegades doncs és complicat i difícil. Avui entrarem i ens permetran entrar en el seu univers artístic i, sobretot, ens ajuda a reflexionar sobre el món que ens envolta. De fet, aquesta és una de les ambicions de l'artista lleidatà Rafa Borlansa, la de plasmar tot el que veiem. Ell interpreta el món que l'envolta a través de l'experimentació i ho fa mitjançant les seves inseparables pintures. Avui visitarem el seu taller per conèixer en Rafa i endinsar-se en aquest món artístic que ell ha creat. Josep, bona tarda. Entre d'altres coses, li pots explicar què és el que porta a la bossa, perquè el Rafa Borlansa sempre porta un rotulador per poder dibuixar i una llibreta i en qualsevol moment es fica a crear. Bona tarda. Bona tarda, Mariví. Com bé dius, ell en qualsevol moment es posa a crear. Ara mateix estem al carrer La Palma, a l'Espai d'Art Borlansa, que és aquest taller que, a més, està en un punt molt xulo de la ciutat, amb unes vistes que no tothom té, que aquí darrere tenim la catedral i es pot veure el convent de Santa Clara. I al meu costat aquí tenim a Freddie Mercury, però no és l'artista que coneixerem avui. És el Rafa, com bé has dit, que el tenim aquí amb nosaltres, amb aquest taller que també comparteix amb altres artistes. Bona tarda, Rafa. Bona tarda. Gràcies per deixar-nos entrar aquí al teu taller, perquè, a més, també ets el president de l'Associació d'Art d'Arts de Ponent de les Terres de Lleida. Sí. Sí, bueno, soc el president des de ja fa uns 6 anys o 7 anys i de moment pues, estem intentant com rellançar, no?, d'alguna manera, perquè tenim una petita galeria aquí al carrer Caldereries,
artistes i amb tots els artistes de la nostra sessió pues, es posen d'una manera continuada, no? I llavors pues, bueno, intentem sempre mantenir, fins i tot aquest any passat que va ser un any una mica, diguem, amb moltes restriccions i amb molts problemes, però la vam mantenir oberta i vam mantenir, diguem, l'esperit dels artistes de la nostra sessió. Mm-hmm. Sí, sí. Rafa, explica'm, per a que la gent que no et conegui, els teus inicis van ser al món del còmic. Sí. Després d'això, com ha sigut la teva evolució artística? Bé, la meva evolució artística pues, ha anat canviant una mica, perquè vaig estar també, bueno, vaig col·laborar amb molts fanzins i vaig fer moltes coses, no? I després, bueno, pues, vaig descobrir, no, que era el món de l'oli, no? I vaig passar a fer i a representar el que són, bueno, bàsicament a mi el que m'ha agradat sempre han sigut els personatges, no? Ha sigut captar o els interiors de bars o interiors, diem, que em transmetin alguna cosa, no? I llavors, pues, bueno, pues, per mi l'autèntica passió ha sigut aquesta. Després vaig canviar, vaig passar també per l'acrílic, que l'acrílic me permetia expressar-me d'una manera més ràpida, perquè s'aixuga més ràpid, i llavors me permet fer més capes i més empastes i treballar de pressa, que és el que a mi, vull dir, m'agrada, no? I perquè clar, el que passa és quan estic fent un quadre, pues, m'agrada dedicar-li poquíssimes sessions perquè si no me perdo, saps? I llavors m'agrada quasi, com que diu, prefereixo no menjar ni dormir durant un dia, però acabar el quadre, saps? I bueno, per mi ha sigut sempre una dinàmica de treball aquesta, no? I també, pues, també he passat per l'aquarela, sobretot perquè vaig fer dibuix publicitari, i llavors pues, en aquella època l'aquarela era algo que s'utilitzava molt per fer això del dibuix publicitari. Aquí, en aquest espai, podem veure alguns dels teus quadres, sí. I n'hi ha un que té una història que va haver una mica de polèmica, no? Sí. M'agrada, és aquesta menina que tenim aquí, sí. M'agradaria que expliqués una mica aquesta història, la polèmica que hi va haver. D'acord. Bueno, aquesta menina en si va formar part d'una exposició que es va fer a Os de Balaguer, el Malignum Castrum, no? I era un tema que era les menines, no? Llavors, molts companys, pintors, companys i companyes, van fer algunes interpretacions de les menines que anaven, bueno, pues amb un caire potser pues, independentista, amb llaços i tal, i no sé què, no? I llavors, pues, què va passar? Que va haver certs diaris, no?, que es van molestar per aquest caire, no?, independentista de l'exposició, i van dir que, bueno, que alguns artistes catalans havien destrossat, diguem, l'art espanyol, no? I bueno, jo crec que això no és així, però de totes maneres, vull dir, la meva menina no era reivindicativa, no? I també vaig rebre com tothom, vull dir que al final era una qüestió, vull dir, bueno, diem que va ser un moment, diem, que també hi havia molta tensió i molta suspicàcies, no? I bueno, diem que va ser un anecdotari, no, això, però en fi, bé. Que a vegades les reinterpretacions no tothom les percep de la millor manera, no? Clar. No, i a més que tothom té dret a expressar-se, no? Vull dir, expressar-se de la manera més lliure que pugui, vull dir, i si un li vol ficar llaços grocs a les menines, pues endavant, perquè em sembla molt bé, vull dir que la menina està per poder-la reinterpretar com vulguis, no? Vull dir, i des d'aquesta perspectiva de llibertat, pues jo ho trobo fantàstic i perfecte. Doncs moltes gràcies, Rafa, per aquesta estona aquí al teu taller, i bueno, ja ho heu sentit, al final l'art és una cosa que ha de permetre expressar amb llibertat. Doncs molt bé, Josep, qualsevol art sempre és benvingut a aquesta casa, al Connecta Lleida Pirineus. Que vagi molt bé, bon cap de setmana. Com l'art de la música, marxem i ho fem amb la tornada de Nil Moliner, amb molta energia positiva i amb ganes de fer-nos ballar amb el seu tercer àlbum.